La rumba cacuna y yen, está la China ni del Japón. La rumba cacuna y yen, está la China ni del Japón. La nuestra rumba da Barcelona, está marallada da vuelta al mundo. La nuestra rumba da Barcelona, está marallada da vuelta al mundo. La rumba neja al carrer, filla de Cuba y de un gitané. La rumba neja al carrer, filla de Cuba y de un gitané. I sa germana que és la vanera, viu ronxadeta entre mariners. I sa germana que és la vanera, viu ronxadeta entre mariners. Doncs estem a la dotzena edició del Fira Entitats, que és la mostra d'entitats del secretariat. I bueno, aquest any fem la segona edició de la Festa Intercultural, que tornen a haver doncs, 20 entitats que fan més de 20 activitats per tota la carretera de Sants, al carrer de l'Espanya Industrial. Bueno, hi ha poesia d'arreu del món, teatre, danses, ara obrim l'espai gastronòmic, que hi ha gastronomia de diferents països, hi haurà música en directe. Tenim el projecte Antirumors i fem doncs, moltes activitats antirumors. Aquest matí hem fet una gincama. Es tractava d'anar per les carpes i desmentir els rumors amb la gent que anava passant. Dels pisos, el 2005, de tots els pisos, o sigui, molt pocats pisos, hi havia més gent del compte, vale? O sigui, que encara és menys del que hem posat aquí. Vale? Ho traiem i ho canviem. Què s'ha entès de tot això? Pues que els immigrants no viuen a pelotones, viuen distribuïts. Molt bé. I de, per exemple, i d'aquest de les... Tu sabies que la mona de Pasqua venia dels Ares? No, sabia. Portem una xapa antirumors, hem penjat xapes a totes les carpes perquè la ciutadania se n'enterés que estàvem doncs, contra els rumors racistes. Doncs tenim un taller de xapes amb nens i nenes, tenim un espectacle que desmentirà el rumor de no es volen integrar aquí l'escenari. Castellers de Sants aixecaran dos pilars i desplegaran una pancarta molt gran que dirà no als rumors racistes.